I a tot el món ja s'han superat les 650.000 víctimes mortals per la Covid-19, segons el recompte de la Universitat Johns Hopkins. El nombre de contagiats ja frega els 21 milions, només 3 dies després d'haver superat el llindar dels 20 milions. Per països, el que té el nombre de contagis més elevat són els Estats Units, amb més de 5,2 milions, seguit pel Brasil, amb més de 3,2 de casos positius, i l'Índia, que s'acosta als 2 milions i mig. Mentrestant, el govern de Nova Zelanda estendrà el confinament a la ciutat d'Auckland, la més poblada del país, després de detectar-s'hi un brot que ja suma 29 contagis locals. Això després que el país aconseguís ser 102 dies seguits sense contagis locals.